Hola, bona nit, benvinguts un altre cop a l'espai de l'entrevista que fem després de l'informatiu. Avui tenim amb nosaltres a Albert Cuesta, periodista molt conegut al nostre poble perquè és el creador de la llista de correus de Cardedeu, i avui el tenim aquí perquè, a part de ser expert en noves tecnologies i que col·labora en diversos mitjans de comunicació, ha sigut recentment guardonat amb el Premi Vodafone de Periodisme en la categoria online per la difusió de la comunicació a través de nous canals alternatius. Bona nit, Albert, i gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Bona nit, Jordi. Primer de tot, felicitats per aquest premi. Una mica, com te n'assabentes de tot plegat? Com funciona la història d'aquest premi? Aquestes coses, una trucada. Com que n'assabento de què me l'han donat? Una trucada, una trucada, escolti. I com et sents la història aquesta, del premi? Home, la veritat és que, com qualsevol premi, em va sorprendre, efectivament, sí. Vull dir, això suposo que es diu, però realment em sorprèn, perquè no s'ha donat mai aquest premi, històricament, que aquesta és la desena edició, no s'havia donat mai a un periodista que treballés bàsicament a Catalunya. I tampoc s'havia donat mai a un periodista que no treballés en un dels grans mitjans de comunicació convencionals. Aleshores, això, la veritat és que fa gràcia. I, bueno, i no, és inevitable, doncs, que un estigui satisfet quan em li reconeixen la feina, i qui digui el contrari, doncs, pega de falsa modèstia, crec jo. La tenim aquí pel premi aquest que t'han donat, el Premi Vodafone, però volem parlar de tecnologies. Si avui hem de parlar de tecnologies i haguéssim de posar dos o tres noms, quins noms propis posaríem d'aparell, del que fos, en la tecnologia, les noves tecnologies de la informació i la comunicació? Facebook, iPhone, Apple, sí, què jo diria, hi posaríem? Home, posaríem, evidentment, xarxes socials, exemplificades per Facebook, que té 400 milions d'usuaris en aquest moment, i posaríem el concepte de mobilitat en general, és a dir, la informació la portem a sobre, la portem a la butxaca, la portem a un ordinador portàtil, i ens connectem a internet des de qualsevol lloc. I geolocalització, és a dir, que els aparells que fem servir facin coses i ens donin informació que depengui del lloc on estem. Serien una mica aquestes les claus. Cadascuna d'aquests àmbits té el seu element, la seva icona, en el cas, com tu has parlat de l'iPhone, en el cas de la mobilitat, però n'hi ha d'altres, en general són els telèfons avançats, en el cas de les xarxes socials són els Facebook, i en el cas de la geolocalització, doncs, bueno, tots els serveis aquests de GPS vinculats al telèfon mòbil, que quan tu fas una cerca o busques una determinada informació, doncs ja ells, com que ells ja saben on estan, et diuen, ells ja els hi fas una part de la feina, no? Una de les coses que veiem que l'evolució, doncs, és la mobilitat. Quines són les noves tendències? Cap on anem? Perquè ens dona la sensació que cada cop avancem més ràpid i que en 7 o 8 anys s'ha avançat 8 vegades més ràpid del que s'ha avançat fins ara. O això és una idea equivocada? Jo crec que això és una idea equivocada. O sigui, sempre s'ha avançat de la mateixa velocitat? Sí, s'ha avançat. I de fet, aviam, la potència de procés dels dispositius electrònics, dels dispositius informàtics que portem a sobre, que fem servir, té un ritme de creixement estable. Vull dir que històricament s'ha duplicat la potència dels ordinadors cada 18 mesos, i és per un tema de processos de producció dels xips. Però el que importa aquí no són tant el que poden fer els aparells, sinó el que podem fer nosaltres amb ells. És a dir, està més o menys establert com que amb qualsevol tecnologia el 80% dels usuaris només aprofiten el 20% de les seves possibilitats. I a mi personalment sempre m'ha interessat molt més el que fem els usuaris amb els dispositius que no els propis dispositius en si. Per tant, a mi el que m'interessa més que un telèfon mòbil són els serveis mòbils que hi ha al darrere i el que pots arribar com et poden arribar a facilitar la vida o a permetre que facis coses que abans que sense ells no feies. Però és evident que les xarxes socials no és una cosa bastant recent, no? El que és recent són les xarxes socials online, però vull dir, les xarxes socials, de fet, el concepte de xarxa social en sociologia ja estava inventat fa molt de temps, que és està molt de moda la paraula networking, que és quan tu vas a una reunió i fas contactes i reparteixes targetes. Ara es diu networking, això és una xarxa social, vull dir que, i les recomanacions, quan algú troba feina, li demana a algú que li busqui feina pel seu fill o pel seu gendre, això ja era una xarxa social. El que passa és que ara es fa amb els sistemes de comunicació que fem servir, que són, doncs, bueno, el correu electrònic, la missatgeria instantània i els Facebooks del món, no? Ara, cada dos per tres van sortint, que si el nou iPhone, que no sé, valora'ns l'iPad, perquè ja ha tingut moltes crítiques, tant a favor i en contra, com el vostre, com expert? D'Apple, a veure, jo sóc extremadament conservador i no m'agrada valorar una cosa fins que no l'he provat jo personalment. Vull dir que, i a més, crec que és una de les coses que se m'ha reconegut, que diguéssim, aquesta voluntat de provar les coses de primera mà.
Sí que és cert que tinc gent de confiança que l'ha provat i pel que m'expliquen és un aparell que, si una gràcia té, és que ni pretén substituir el telèfon ni pretén substituir l'ordinador. És a dir, si algú pensava deixar-se comprar un telèfon mòbil, probablement no podrà fer, i si algú pensava substituir-lo per un ordinador per això, tampoc ho podrà fer. Clar. És una categoria de producte completament nova. I com totes les categories de producte històricament noves, encara s'ha de fer el forat. I jo, per exemple, hi veig forats doncs, que potser no estan explorats del tot. Per exemple, com a dispositiu d'informàtica educativa, a les aules. Perquè és en principi el concepte de tableta, parlem de l'iPad com a tableta, malgrat que Apple no ha inventat les tabletes existeixen de fa temps, el concepte de tableta és molt més robust que un ordinador convencional, per molt portàtil que sigui. I per altra banda, podria aprovar a internet i i a les noves tecnologies de comunicació a col·lectius que fins ara doncs, no s'hi han abocat, com per exemple a la tercera edat, les persones grans, i els nens molt petits, que encara no estan capacitats per utilitzar un aparell amb teclat, però que si les aplicacions que hi ha dins de l'iPad o d'altre tipus de tabletes estan adequades a les seves possibilitats d'ús, doncs probablement podran fer coses, doncs allà, el típic gest aquest d'arrossegar les coses per la pantalla, això jo crec que obre unes grans possibilitats educatives. Des del punt de vista de la tecnologia, potser l'iPad serà recordat més per les coses que no fa que per les que fa, però en qualsevol cas jo crec que això és un error, perquè s'ha dit que, bueno, doncs, que hi ha versions que no es connecten que només es connecten per wifi, hi ha versions que diuen que el teclat, que sense teclat no es pot fer servir una cosa d'aquestes, que té poca memòria, que li durarà poc la bateria. Jo crec que del que es tracta és de que obre un camp de possibilitats per desenvolupament d'aplicacions molt important, que amb l'avantatge de que ja hi ha tot un, diguéssim, un col·lectiu de gent que està capacitada i que ha demostrat que pot desenvolupar, pot crear aplicacions molt interessants amb l'iPhone. I a més hi ha un altre col·lectiu de 70 milions de persones, 75 milions de persones, que ja està acostumat a fer servir o iPhones o iPod Touch, que són dispositius de pantalla tàctil. I que realment el mercat va cap aquí. La majoria dels fabricants de dispositius de butxaca estan anant cap als telèfons tàctils i en aquests moments més de la meitat dels telèfons avançats que es venen ja porten pantalla.